s'ha acabat el febrer, anem a veure què ha donat de si. Comencem. Tot i ser el mes més curt de l'any, aquest febrer m'ha donat bastant de si. Han estat un total de 5 llibres, els quals alguns m'han agradat força. Comencem amb la tercera part, que era la que em faltava, de la trilogia de les xiques de campo, Xiques felizmente casadas. Aquesta trilogia en conjunt m'ha agradat moltíssim. La primera i la segona part m'han agradat molt. I la tercera potser, pel meu gust, fa una mica de baixada. Com us havia explicat, és la història de dues noies irlandeses que comencem coneixent quan són adolescents, van a un internat de monges i després doncs, seguim la seva vida a través dels seus viatges i de com arriben a ser adultes. Les dues protagonistes d'aquesta història són la Kate i la Baba i jo he empatitzat molt amb elles, tot i que no les suporto a cap de les dues. I és una cosa molt curiosa, perquè normalment quan no empatitzo amb els quan no em cau amb els personatges és perquè normalment no aconsegueixo empatitzar amb ells. Amb elles volia que les coses els hi sortissin bé, però és que no podien prendre pitjors decisions en la vida. I potser també en el tercer volum, en el Xiques felizmente casades, és on aquestes decisions ja van a l'extrem i on se m'ha fet més difícil empatitzar amb elles i diguéssim que perdonar aquests errors. Al final ja fins i tot em feien posar de mal humor les males decisions que podíem prendre que ja em semblaven exagerades. I de totes maneres és una trilogia que si us agrada aquella literatura on, com jo dic, sempre no passarà massa coses, és molt recomanable perquè trobo que l'essència d'aquestes noies està molt ben retratada i les pots anar seguint d'una manera molt efectiva perquè són molt conseqüents, és a dir, caguen moltes vegades però sempre perquè segueixen una línia, no? Són conseqüents amb el que pensen i com a personatge resulten molt creïbles. Ja us dic, com a trilogia m'ha agradat moltíssim, com a llibres per separat em quedo amb el primer i amb el segon amb diferència. Després he continuat amb La vida invisible de Dila Roux, que m'ha encantat, com era previsible, m'ha agradat moltíssim. La vida invisible de Dila Roux ens explica el pacte que una noia francesa en el segle XVIII fa amb el diable per tal que pugui viure d'una manera lliure la seva vida. Aquest pacte li comportarà que, si bé serà immortal per la resta de la seva vida fins que s'encansi, ningú podrà recordar-la un cop l'hagin perduda de vista. No? És a dir, si ella entra en una habitació i coneix a la gent, si ella surt i torna a entrar d'aquesta habitació, la gent ja no recordarà qui és. És una novel·la que m'ha agradat moltíssim, que trobo que està escrita d'una manera molt efectiva, en el punt en el que tu vas saltant, que l'Adi acaba vivint una vida molt llarga i són molts anys els que l'autor t'ha d'explicar, són moltes coses que li passen i no t'ho expliquen de manera lineal, t'ho van explicant fent salts en el temps i trobo que està molt ben explicat i també trobo que està molt ben resolt aquest tema de com la gent oblida l'Adi un pic la deixen de veure. Això dona problemes al personatge que trobo que estan molt ben resolts i que en tot moment, si acceptes la premissa d'un pacte amb el diable que implica això, és creïble i està tot ben travat. Tenia moltes ganes de llegir aquesta novel·la, moltes, i la veritat és que no m'ha decebut gens, m'ha agradat moltíssim, però trobo que no és una novel·la per tothom. Té aquest punt de fantasia que te l'has de creure i has d'entrar-hi, has de jugar-hi, però la veritat és que a mi m'ha agradat molt i no m'estranyaria gens que s'enfilés fins a la llista dels meus preferits aquest any. Després he tirat per llegir el
primer clàssic del 2021, que encara no n'havia llegit cap, i és Eugénie Grandet d'Honoré Balzac. És el meu primer Balzac, jo no n'havia llegit cap. He de dir que potser com a estil doncs m'agrada més Maupassant, per exemple, però bé, he començat amb una novel·leta curta, tampoc he sigut molt valenta, però m'ha agradat. Ens explica la història de l'Eugénie, que és la filla d'una família benestant d'una ciutat de províncies de França. El seu pare té molts diners, és molt ric, però molt avar, i ella no és conscient de les riqueses que heretarà. Arriba un moment en el que un cosí de l'Eugénie arriba a la ciutat de Saumur, que és on es desenvolupa la història, i les coses canvien tant per la família de l'Eugénie com per l'Eugénie. Què m'ha agradat d'Eugénie Grandet? M'ha agradat com està explicada la història, com veiem un canvi abismal en la personalitat de l'Eugénie, com creix, com madura, però sí que és cert que en qüestions d'estil se m'ha fet farragós estona. Tampoc gaires, perquè com us dic és una novel·la curteta, per tant no dona per gaire, però així com la història i la trama em tenien molt atrapada, de vegades les voltes que se li dona estilísticament a les coses m'ha costat. Sí que és cert que he trobat frases per subratllar i que m'ha agradat la idea de veure aquest creixement personal de l'Eugénie, no? Que acaba prenent decisions molt dures i que acaba sent un personatge completament diferent al que era quan comença la història. De moment tinc el Balzac en quarantena, no sé si m'atreviré a llegir alguna cosa més profunda, perquè sí que havia llegit que potser Eugénie Grandet és de les novel·les més lleugeres que té, i si se m'ha fet pesat en les novel·les lleugeres, doncs segurament en les que tinguin més contingut podríem patir força. Però no ha estat una mala lectura en absolut, m'ha agradat i sí que crec que és una lectura que guanyarà amb el temps. Crec que la recordaré a mesura que passi el temps i que em deixarà bon record, però fins que no passin els mesos no podem saber. Després em vaig decidir per llegir una novetat d'aquest any. Es diu Sal, d'Emma Riverola. És una novel·la que va començar molt bé, que m'estava agradant força, però que després no m'ha acabat de quallar. Ens explica la història d'un periodista, del Manuel, un periodista retirat, que ara es dedica a fer de community manager per diverses empreses, i que li arriba una història d'una dona sobre què implica les mines de potassa del Bages i temes de corrupció política molt tèrbols amb aquestes mines de la potassa. A nivell de personatges m'han semblat tot bastant plans, i la història, que ja us dic que d'entrada m'estava agradant molt com estava enfocada, després arriba un moment que dibuixa coses de les que no n'acabes de saber gaire més res. Els personatges són una mica plans i no m'ha acabat de convèncer. No sé quin esperava. Quan havia llegit les contres d'aquesta novel·la, esperava alguna cosa potser amb més ritme, com molt pausat. El tema de la trama de corrupció acaba sent molt secundari. Potser jo esperava una altra cosa, no? Amb el que jo havia llegit m'esperava que la corrupció estigués més investigada, potser, i al final queda en molt poca cosa tot plegat, no? Diguéssim que és més important el camí que estan seguint els personatges, que estan en un moment vital que tampoc és fàcil, que en el que al final aquest periodista Manuel té un grup d'amics i tots, doncs, o el que no ha deixat ja la feina perquè s'ha jubilat està a punt, o si no l'han jubilat, i estan en un moment de canvi també vital, no? I al final jo trobo que és molt més important, i que m'hagués agradat molt també, doncs, si hagués estat enfocat més cap a aquest canvi, cap a aquest moment vital, però al final ni una cosa ni l'altra, no? Així que ha passat una mica sense pena ni glòria.
Finalment he fet una aposta segura i he fet una lectura de Stefan Zweig, 24 hores en la vida d'una dona. Ja us dic d'entrada que no és la que més m'ha agradat de Stefan Zweig, però tot i així li he de reconèixer el mèrit immens que té de narrar i explicar tantes coses i tan ben explicades en tan poques pàgines. És un senyor que a mi em fa volar el cap perquè per una cosa que jo necessitaria pàgines i pàgines i pàgines i pàgines i no l'explicaria bé, ell t'ho explica d'una manera molt planera, amb unes paraules que semblen triades gairebé a l'atzar i que res més lluny, estic segura, però t'explica sentiments i t'explica pensaments d'una manera com jo no he vist gairebé a ningú fer-ho. A 24 hores de la vida de la dona, d'una dona explica 24 hores de la vida d'una dona explica la història d'un moment determinat, una fotografia de tot això, d'un dia sencer en la vida, en la història d'una persona que ho està explicant a un tercer a partir d'un esdeveniment que ha passat a l'hotel on aquesta dona que explica la història i la persona a la que li explica coincideix. Com us dic, és una novel·la tan breu que no us puc explicar gaire més sense destripar l'argument, però sí que és cert que en molt poques pàgines, en molt poques paraules, Zweig explica moltes coses, tant les que explica com les que no, no? Totes les reflexions que obre a partir d'aquests fets que li passen a aquesta persona dona per pensar moltíssim sobre les eleccions, sobre com ens influeixen les coses que hem viscut o com ens influeix, com ens veuen els altres, les conseqüències que poden tenir els nostres actes. I la veritat és que aquesta sí que sé que segurament molt bé hauria d'anar l'any perquè no fos una de les meves lectures preferides d'aquest any, tenint present que no és ni de bon tros la que més m'agrada de Stefan Zweig. I fins aquí tot el que ha donat de si el mes de febrer. Estic contenta perquè ara que m'he vist tot el que havia llegit, no era conscient d'haver llegit tant. Espero que el mes asiàtic vagi igual de bé, que no ho puc assegurar. I ens veiem la setmana que ve. Adéu.